Avui preparem l'arròs tal com el feia l'àvia Francisca. El podem preparar amb sèpia, calamar o canada, que és molt més econòmica i li dona molt bon gust. De marisc podem posar gamba vermella, gamba blanca o escamarlans. I si ens agraden, també podem posar-hi musclos. Per 4 o 5 persones posarem uns 500 grams d'arròs, un parell de gambes per persona, 400 grams de sèpia, 2 cebes, un parell de grans d'all, un pebrot verd, 4 o 5 tomàquets madurs, oli d'oliva verge extra, sal i vi ranci. I per al brou, peix de roca, una ceba, 2 grans d'all, aigua mineral, oli d'oliva verge extra, sal i opcionalment hi podem posar una nyora que ens servirà pel sofregit. Comencem pel brou. Agafem una olla i posem una mica d'oli, afegim el peix, una ceba tallada a trossos i un parell de grans d'all i escalfem fins que el peix es comenci a enganxar en el fons. Hi afegim l'aigua i quan arrenqui el bull, desescumem. També hi posem la nyora i bullim durant 25 o 30 minuts. Posem una mica de sal, parem el foc i ho deixem infusionar 30 minuts més. En cas de que hi vulguem posar musclos, just els obrim un moment al vapor. Retirem una de les cloves i reservem. Piquem el pebrot, la ceba i l'all i ratllem el tomàquet. Posem oli en una paella, l'escalfem i afegim les gambes o els escamarlans, just un moment, només per perfumar l'oli. Les traiem de la paella i reservem. En el mateix oli hi afegirem el calamar o la sèpia. La melsa la reservem. Si fem servir calamar, un cop cuit, el retirem de la paella i reservem. Però si fem servir sèpia, la deixarem durant tot el sofregit. Incorporem la ceba i l'all picat i sofregim. Quan la tenim mig cuita per evitar que ens quedi massa sec, podem afegir una mica de vi ranci. I a mitja cocció hi posem el pebrot verd picat. I continuem amb el sofregit, sense presses, a foc moderat. Afegim una mica més de vi ranci en cas de que ens quedi massa sec. Incorporem la melsa de la sèpia. Rasquem la polpa de la nyora que hem posat al brou i també l'afegim al sofregit. I ja podrem posar-hi el tomàquet. El deixem coure uns minuts més i ja tenim el sofregit a punt. Incorporem l'arròs, li donem un parell de toms i en aquest punt podríem aturar-nos i acabar el plat en el moment que ens anés bé de coure l'arròs. Afegim el brou molt calent. Per cada tassa o cullerot d'arròs en posarem 2 de brou. Els primers 5 minuts coem l'arròs a foc viu. Salem, baixem el foc i ho deixem al temps que ens indiqui el fabricant. Afegim les gambes, escamarlans o musclos que tinguem reservats. Un cop cuit, el tapem uns minutets i ja el tenim llest per servir. És un arròs per llepar-se els dits. Esperem que us hagi agradat. No oblideu donar-nos un like i si us subscriviu rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.